Sí, nosaltres estem molt agraïts d'aquest premi quan ens ho van comunicar, realment ens va sorprendre que ens tinguéssiu en compte i que realment ens valoréssiu d'aquesta manera, perquè l'esforç el fem i l'hem fet i el seguirem fent. Les paraules que tu has dit ara fa un moment, de que la tenacitat, l'esforç de tots aquests anys i el que seguirem fent, perquè no és solament d'ara ni de fa uns anys, sinó que el mercat és una cosa de Molins de Rei, és un referent, sí, i ho ha de ser i ho ha de seguir sent. I nosaltres, des de l'associació, només dir-vos que moltes gràcies. Nosaltres seguirem fent totes aquestes tasques que estem fent durant tot l'any, que ja les hem fet durant tots aquests anys i que intentarem fer-ne de noves, però sempre pensant en Molins de Rei i pensant en col·laborar el màxim possible en fer d'aquesta vila també un referent. Moltes gràcies.